s'obria i en naixia un pingüinat. En Roy i en Silo no teníem cap pingüinat que poguessin cuidar i abraçar i estimar. Tenien un niu molt bonic, sí, però estava una mica buit. Un dia, en Roy va trobar una cosa que s'assemblava molt allò que covaven les altres parelles de pingüins i la va portar tot d'una cap al niu. Era una pedra només, però en Roy la va covar i la va covar i la va covar. Quan en Roy li venia a son, es posava a dormir. Quan en Roy no podia més de covar i de dormir, se n'anava a nedar i era el Silo qui es posava a covar. Van covar aquella pedra durant dies i dies i dies i dies i dies. Però no passava res.
la seva pingüina. Tenia les plomes blanques i suaus i un bec negre molt divertit. En Roy i en Silo ja eren pares. Didi Antango va proposar al senyor Bronze i al cuidador de la zona de pingüins. Diu, perquè per ballar un tango cal que hi hagi dos ballarins. La Tango era la primera pingüineta del zoo que teníem papà i papà. Molt prest, una Tango va créixer prou i va poder sortir del niu. I llavors, Roy i en Silo se l'enduen a nedar a la zona de pingüins, com tota la resta de famílies de pingüins. I quan es feien de nit, llavors se n'anaven junts cap al seu niu, se reunien plegats, i com tots els pingüins de la zona de pingüins, com tots els animals del zoo, i com totes les famílies de la ciutat, es posaven a dormir. Des de llavors, són parella. La Tango, la seva única filla, va néixer de l'ou que havia post una altra parella, la Betty i en Porky. Aquella parella sempre havia covat els seus ous, però mai no havien pogut cuidar-ne més d'un. L'any 2000, quan la Betty va pondre dos ous fèrtils, en Rob Gramsay va decidir donar-ne un en Roy i en Silo perquè formessin una família. Si aneu al zoo de Central Park, veureu la Tango i els seus pares jugant a l'aigua de la zona dels pingüins amb els seus amics que es diuen Nipper, Squawk, Charlie, Wasabi i Piuris. Al zoo de Central Park hi ha 42 pingüins de cara blanca i a tot el món n'hi ha més de 10 milions. Però de Tango només n'hi ha una. Gràcies. Iker! Gracias.